Penso que la gent no tenim tantes barreres a l'hora de preguntar per un problema físic que no pas per un problema de salut mental. Judit, Hola, gràcies per vindre aquí. a tu. No et parlava del meu problema de salut mental perquè eres la meva cosina petita i eres encara una nena. El que passa és que ara mateix t'explicaria de més petit, perquè amb les paraules adequades podries explicar-li a un nen. Sí, penso que el fet que et demanés la informació per fer el treball de recerca sobre salut mental et va donar peu a explicar-me el teu problema. Sí. Home, al principi costa assumir-ho, però quan ho tens assumit i saps el que tens, com has de lluitar i com has de fer-ho, perquè s'ha d'amagar, perquè... De quina manera voldries que les persones t'ho preguntessin? Amb naturalitat, que sigui un tema normal, com un altre. A les persones que tu els expliques, després responen molt millor amb tu. Potser jo fins i tot abans tenia imatges una mica així tèrboles i vaig entendre perfectament. Jo sí que hi ha qualsevol persona amb trastorn mental que té un dubte, que ho expliqui, perquè és que, t'alliberes, és més fàcil, hem aconseguit la relació que teníem abans o millor. També el fet que ho sapigués, ara tu tens més llibertat per parlar-me de qualsevol tema o fins i tot jo aprendre sobre la teva malaltia i poder-te ajudar. Sí. El mateix és més fàcil de lo que la gent pensa, parlar-ne. La veritat és que sí, i és fàcil, falta fer el pas. Trencar amb aquestes barreres i aquests perjudicis i tractar-ho amb normalitat. Sí. Doncs t'estic molt agraïda per la xerrada. Jo també, la veritat. Gràcies. Ha estat molt a gust. M'ha encantat. Gràcies.